A Mercabarna som molt més que un mercat. Som una comunitat que comparteix, creix i avança conjuntament. A Mercabarna, la promoció d'una alimentació saludable és un compromís que involucra infants, docents i famílies per educar i inspirar hàbits de vida més saludables. Venir aquí a Mercabarna em sembla una experiència molt interessant. Així també els nens aprenen d'on provenen els aliments i, a més, de menjar d'una forma equilibrada. Enguany hem celebrat el 25è aniversari de la campanya 5 al dia, una activitat per la qual han passat milers d'infants i escoles al llarg dels anys. Aquest 2025 tampoc ha sigut una excepció i molts centres educatius s'han apropat a Mercabarna per fomentar els hàbits saludables entre els seus alumnes. La filosofia 5 al dia la traslladem també amb altres activitats, com és el Saló de la Infància o el campus d'estiu, per promoure l'alimentació saludable entre els més petits. El sector del peix i marisc també impulsa iniciatives d'èxit com Creix amb el peix. Gràcies a aquesta campanya, els infants s'endinsen en el món del mar i la pesca i aprenen quins beneficis aporta consumir peix i marisc. És gratificant formar part d'una campanya que promou l'alimentació sana i saludable. Des de Creix amb el peix, expliquem als nens i nenes tot el camí que fan els peixos des que estan al mar fins que el tenim al plat per menjar. Iniciatives que eduquen, inspiren i connecten persones fent créixer una comunitat més sana i conscient del valor d'una alimentació equilibrada.